Buenas tardes, mis lectores. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Mirad, hoy os traigo el libro de la liebre y la tortuga. Hoy en catalán, la llebra y la tortuga. Pero ¿qué pasa? Que este cuento es especial porque tiene dos versiones. La llebra y la tortuga y tachán, la tortuga y la llebra. Hoy os voy a contar la versión diferente, la que no conocemos todos, de esta fábula. Y espero que os guste mucho y os suscribáis y le deis muchos likes para poder contar más. De hecho, para poder contar la versión que todos conocemos. Si os gusta, el próximo día la contaré. Hoy nos acompañará esta maravillosa tortuguita que le gusta mucho a mi hijo y es muy fan de las tortugas, contando este maravilloso cuento. Así que espero vuestros comentarios y vuestros likes. Un besito, espero que os guste. Una vegada, la llebra va proposar a la tortuga de fer una cursa. La tortuga va veure que la llebra se li escapava el riure. Per sota el nas. Però no va fer cas. No m'havien convidat mai a una cursa. Per què no? Es va dir. El senglar es va oferir per fer d'àrbitre i va escollir l'itinerari. La cursa aniria del Mas Picanyol fins a l'ermita de Sant Ferriol i va citar a les corredores per al dissabte següent, a les 8 del matí. Al vespre abans, la tortuga va agafar un mapa i es va estudiar el camí. És un camí bonic, va pensar. El passament per una bassa que no conec m'agrada. Dissabte al matí es va trobar a tothom al punt de sortida. La llebra es va posar a fer estiraments i de tant en tant també s'estirava les orelles perquè els espectadors s'hi fixessin. La tortuga va amagar el cap i les potes dins la closca unes quantes vegades. Llavors es va col·locar al seu lloc i el senglar va donar el tret de sortida. La llebra va sortir disparada com si fos un cotxe de Fórmula 1. La tortuga va respirar fondo i va posar en marxa. Som-hi! L'important és regularitat, va dir, de manera que va anar una mica més de pressa que de costum, però sense forçar-se. Quan la tortuga va mirar endavant, de la llebra ja no se'n veia ni rastre. La llebra anava tan de pressa que si al final d'una recta que passava entre uns camps d'oliveres es va saltar un trencall i va continuar per un camí equivocat. Al cap de molta estona, la tortuga va arribar al trencall. Sabia que havia de girar perquè ja havia vist el mapa. Ho va comprovar mirant el cartell i va agafar el camí correcte. Quan la llebra va arribar a un mas abandonat, va veure que s'havia equivocat i va tirar enrere. No va trigar gaire a atrapar la tortuga i quan li va passar corrent pel costat ni la va saludar. Al cap d'una mica, la llebra va passar pel costat d'una bassa. Un ratolí li havia caigut atrapat en unes herbes. Demanava ajuda, però la llebra ni el va sentir. Quan la tortuga va arribar a la bassa, va sentir el ratolí. Es va ficar a l'aigua, el va fer enfilar a la closca i el va dur fins a la riba. Moltes gràcies, tortuga! M'has salvat! De res, ratolí! Però ara me'n vaig que estic fent una cursa! Llavors es va posar a ploure i la llebra es va refugiar sota un arbre. La tortuga va amagar-se a dins la closca.
Després va sortir l'as de Sant Martí, però la llebre ni el va veure perquè només pensava a córrer. La tortuga es va aturar un moment per mirar-lo, aquell art tan bonic. La llebre va arribar a l'ermita de Sant Ferriol. Ja era a la meta quan va travessar la línia d'arribada. Tots els animals la van aplaudir. Què? Què em doneu de premi? Va dir la llebre. Primer hem d'esperar que s'acabi la cursa. Ha d'arribar la tortuga, va contestar el senglar. Al cap de molta estona va arribar la tortuga. Va veure que la llebre estava esperant per poder pujar al podi. Potser m'he d'entrenar més la propera vegada, va pensar. El senglar va fer el lliurament de premis. La medalla a la corredora més ràpida és per a la llebre! Però el senglar va continuar. I les medalles a la corredora més solidària, la que no ha fet cap error i la que ha gaudit més del paisatge, són per la tortuga! La tortuga se'n va anar cap a casa la mar de contenta. Un altre dia ja arribaré la primera. Al cap d'un temps, la tortuga va proposar a la llebre de fer una cursa diferent. A veure qui arriba primer, anant més a poc, sense aturar-se. La llebre ho va acceptar, però per ella era molt difícil i anava tan lenta que a mitja cursa es va dormir. La tortuga va continuar tan tranquil·la i va ser la guanyadora. Ja he arribat la primera, va dir. I a casa va penjar la medalla al costat de les altres 3. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos.